La Tarongeta, una empresa dedicada a l'assessorament informàtic i que també ofereix solucions integrals a nivell d'ofimàtica, ha inaugurat les seves noves instal·lacions a Reus. Situades al carrer dels Flaquers, número 1, al polígon Axis, compten amb una superfície de més de 800 metres quadrats repartits entre les àrees que la composen. Es tracta d'unes noves instal·lacions modernes que han de servir per dinamitzar l'activitat de l'empresa al territori. Hem hagut de traslladar, ja que aquests darrers anys doncs, hem crescut molt, tant en personal com també en maquinària, toquem maquinària una miqueta més gran, i necessitàvem unes instal·lacions diferents, unes instal·lacions que ens permetessin tenir més comoditat per treballar i fins i tot la ubicació. Hem escollit aquesta ubicació per estar a la mateixa distància de Tarragona, Salou, Cambrils, algo que ens permet arribar més ràpid als nostres clients i donar un servei al final de més qualitat, que és el punt premium de Tarongeta, no? Aquest canvi estratègic, en un moment de creixement de la companyia, ha de permetre a la Tarongeta donar una resposta més àgil als seus clients i incrementar els serveis que ofereixen a la població. Tenim tres àrees molt determinades, una que és un programa de gestió per bars, restaurants i cafeteries associat amb Apple. Apple és una altra de les seccions i l'altra que tenim és d'impressió, impressores. Aquestes noves instal·lacions venen a substituir les oficines que l'empresa tenia a la zona dels Països Catalans.